Atenció a este plat. Anna mos ho confirmarà, però això és més saludable que anar a caminar tots els dies mitja horeta. Bé, a veure com és el plat, perquè si després agarres el pi de pollastre, la reboses i li poses uns pegots de sobrassada per damunt, ja l'han fet a bona. Una amanida de quinoa amb pi de pollastre, Anna, i els ingredients no ho són tot. Vinga, pinta bé. Comencem, Anna? Vinga, va. Tot verduretes, una miqueta de quinoa, els brots d'alfàs, Anna, una miqueta de pi de pollastre. Quin color més vols del pi de pollastre? Molt bé, tenim així verdureta a tope en molts colorets, perquè així tenim més vitamines. Tenim el pi de pollastre com a font de proteïna, molt bé. Després quinoa, que també té una miqueta com a carbohidrat, i després brots d'alfals i tot. Yeah. I tomàquets cherry, que no cal que posem brots d'alfals sempre, però bé, està molt guai, molt guai. T'has vist, Anna? Molt bé, jo vaig a rentar més mans, que també és una bona pràctica per menjar saludable. Pues Xina, sí, que és veritat. Ben aixeta. Molt bé. Ara. Mira, comencem, calfant-te una miqueta d'aigua. Anem a fer lo primer que tot, és la quinoa. La quinoa, simplement anem a tenir avui així ja calenteta, anem a posar-li un raget d'oli, així dins, i una miqueta de sal. Ja ho tindrem això en marxa, a veure, Xina. Anem a deixar que mos buiga. I anem a parlar una miqueta de lo que és la quinoa, com coure la quinoa. Normalment la quinoa antigament lo que es feia és que es llevava perquè tenia una toxina. Avui en dia ja venen totes llevades i no el cal llevar-les lo que és la quinoa. Normalment són 15 minuts en abundant aigua. Simplement després la refredem ben refredeta en aigua gelada, i la saltegem en una paelleta perquè mos quede ben solteta. I si no, mirem lo que és la descripció del fabricant i seguim els passos del fabricant, que també ve molt bé. Molt bé. I la quinoa, que és com un... És entre un cereal i un llegum. Exactament. A nivell nutricional, perquè no és com un arròs... Dóna'm un bol de pell transparentada, jo vaig tenir verduretes. Pren. No és com un arròs, que l'arròs té més carbohidrat, té una miqueta més de proteïna, té una proteïna completa, que diem, i és un pseudo-cereal, el que es coneix com a pseudo-cereal. I aleshores, perquè hi ha molta gent que això per així és nou, perquè no és d'ací. Això ve de Perú. Ara ve de Perú. Clar, és la base de l'alimentació en Perú per a molta gent. Que cal menjar quinoa per a dur una alimentació saludable? No. Que està bé? Sí, com moltes altres coses, però... T'ho dic perquè ma abuela ens veu tots els dies i la dona estem parlant avui, que estem parlant de nutrició saludable, i li poso quinoa i ja està demanant-li a la meva cosina que li compri quinoa per demà dinar. M'entens? O no sé, no sé jo, perquè ma abuela li fa coses noves, no li fa molta gràcia, però que no cal. Però que és un pseudo-cereal que pot estar incluït en la nostra alimentació sense cap problema. Que està molt bé. No té gluten, per exemple, celíacs en poden prendre sense cap problema, i bé, que així una saltejaeta i tal també... Està molt bo. Li dóna gustet al que li posem. Exactament. Perquè és un aliment que té un saboret molt neutre. Sí, va ser una temporada que estava molt de moda. Sí. Eh? Les verduretes, sí, tallant-les. Cada un que les talla conforme vulga, la seva roja, una miqueta de pebre verd, una miqueta de pebre roja, una miqueta de carloteta, uns xampinyons crus... Podem afegir tot el que ens dona la gana, unes pancetes, uns fruits secs, el que vulguem, Anna. És una amanida, ho hem parlat moltes voltes. Les amanides, anem posant-li una miqueta de dacs, anem posant-li cosetes per fer-les divertides. Això que moltes vegades entendrà que les amanides són avorrides, és mentira. No són avorrides. No són gens avorrides. Ja tenim així. Mireu, ja està bullint-nos l'aigua i el que vaig a fer és posar la quinoa dins. Molt bé. Li pegue dos voltetes i el que així m'ha tingut d'estar quinoa 15 minutets. Per a que vagi fent-se, i una volta la tinguem ja cuita, simplement l'agarrarem, la posem dins d'un colador, la farem ben rentadeta en aigua i ja directament la podem menjar. Podem fer-la 3-4 dies en la nevera, ens aguanta perfectament, sense ningú tipus de problema. O sigui, podem coure i podem fer una amanida, podem fer un guisa i afegir-li quinoa. Té per a mil usos. Sí. Anem a que coca la quinoa i en seguida tornem. A l'Havana, ja tinc la quinoa feta, que la tinc ja l'escorreguda, mira com s'ha quedat de solteta. S'ha quedat supersolteta. I ja he continuat amb verduretes així, que me l'has portat. Molt bé. Has vist, mira, com avui estem parlant una miqueta del dia de la nutrició, que és el dia 28 de maig,
que és molt pròxim al meu aniversari, quasi per això soc nutricionista. El 30 de maig, per favor. En recordeu-se, regals pa Anna, regals pa Anna. Clar, a veure, ja que el dia de la nutrició el que vol dir és per a promocionar l'alimentació saludable, per a promocionar estils de vida saludable. I aleshores, una de les coses, una de les preocupacions que té la gent ara mateixa per aportar una alimentació saludable, moltes voltes diu, és que una alimentació saludable és massa careta, no? Com a que molta gent es pensa que portar una alimentació saludable és car. Aleshores, jo he portat un consell avui per entendre com estalviar en la cistella de la compra fent una alimentació saludable. I t'ha portat així salmó, que el salmó és un peix blau que ens aporta greixos de qualitat, i tenim així un salmó fumat que ja han comprat marinat, per exemple, com ara és este, i un salmó fresc. Perquè hi ha moltes voltes que comprem el marinat, que moltes voltes per amanides, no?, que ens agrada molt, el posem, o per a entrepans, o per a la torraeta de pel matí, està molt bo, però clar, hi ha moltes voltes que hi ha que mirar els aliments que venen ja processats en supermercat, mirar el preu, perquè moltes voltes podem fer-los a casa i canvia moltíssim el preu i podem estalviar molt. I mira, t'ha dut així. Així quan mireu, sempre mireu en l'etiqueteta, sempre mireu ahí la part xicoteta que posa el preu per quilo, que ahí és on està el tema. Perquè, clar, nosaltres veiem un preu que potser posa 4 o 5 euros, però després hem de veure preu per quilo. I així veiem, este salmó que ja ve marinat val 43 en 75 euros el quilo. Aleshores, un salmó que comprem fresc, que ens lleven les espinetes i ens preparen per nosaltres marinar-lo en casa, a quant ens eix? 22,95 euros el quilo. La diferència... És gran, eh? És gran. És molt gran. Què fem per marinar? El posem, que ja ens preparen la pescateria, que ens lleven les espinetes i ens ho lleven tot per marinar-lo. A més, podeu dir-los, ja, prepara-me-lo perquè vull marinar-lo a casa. I després mesclem en el sucre la sal, una miqueta d'anet i la ratlladura de llima, i ja ho tenim. 24 hores a la nevera, el traiem. Després ben secaet, no? El llevem ben aigua, ben llevat en aigua, el sequem ben secaet i li fem una untadeta en oli i es queda perfecte. I es queda perfecte. Aixina, que consell a casa, compareu els preus quan aneu a comprar. Per què? Perquè moltes voltes opcions com aquestes n'hi ha moltes. Aleshores, el que podeu veure és si el producte que aneu a comprar, que ja està processat, vos estalviaríeu molt més si compreu el producte original i feu aquest procés en casa, que moltes voltes és no res. Aixina que, este consellet per a seguir menjant saludable i no gastar molts diners en la cistella de la compra. Doncs molt bé, Anna, clar que sí. Molt bé, ala. Vaig a deixar-ho per ahir i després mos mengem. Les verduretes, que ja les tinc ahir. A veure, que no puc anar sol. Una miqueta de sal i pebre a lo que és la petxugueta, esta que tenim així, tan fantàstica. Bueno, vaig a deixar-ho per així, tampoc passa res, perquè no... Val, ja tinc així ben calentet, ja tinc així ben calentet lo que és la graelleta, i vaig a posar-la així damunt. Guardem la tauleta esta, peguem una torcaeta, i vaig a continuar... Mira, tu has vist quin pinat... Mira, quina manideta, quin coloret! Que tingueu colors en el plat. Quina barbaritat de colors! És bona senyal. A mi, quan faig amanides d'aquestes, que li posen tantes verduretes, no m'agrada tallar la verdureta molt xicoteta, perquè encara a l'hora de punxar, com que se'ns en va. Sí. M'agrada que no siguin tan poc grandotes, que te les puguis posar en la boca, però m'agrada que puguis punxar-les, i per això m'agrada tallar l'aixina una miqueta grosso modo. M'agrada aixina. Passen les espinacs, Anna. Pren espinacs per així. Vaig a posar una goteta d'oli, i pràcticament ja ho tenim això quasi acabat. Que ahir... Cruixentet, la quinoa, tenim així bona quantitat de verdures, base de l'alimentació. Està fent-nos el plat de Harvard, Jordi, sense saber-ho. El plat de on? El plat de Harvard. Això què és, Anna? Doncs el plat de la Universitat de Harvard, que jo ja te l'ha dut així perquè l'ens prengueres, però encara no te l'has après. Bueno, no t'has après el nom, però clar, és que el nom, Jordi, li costa aprendre els noms. I així tenim les verduretes, la part de proteïna, com a complement i la... És que ho tens, ho has fet. Ho tinc tot, no, Anna? Però ho has fet en les proporcions perfectes i tot, eh? I sense saber-ho, i sense saber-ho, Ho sap el teu subconscient, perquè jo li ho he explicat. Clar, clar, es queda tot ahí, Ja dic jo que mal si pel matí tinc una gana d'anar a caminar, que és que no sé ni què fer. Això també ho heu aclarat, jo no sé. És veritat, dic això, mare de Déu, senyor. Perquè vol agarrar capacitat pulmonar per vindre després així i guanyar-me més jocs. I parlant de jocs. Sí. Jo l'altre dia vaig estar jugant amb les meves cosines i la meva germana, que vaig anar al poble, i m'ha dut aquestes boletes per jugar. A què anem a jugar? A ping-pong? Doncs sí, bueno, alguna cosa, perquè tampoc mos eix molt bé, així que, bueno, ping-pong o el que es fora. I m'ha dut així, anem a jugar al 3 en ratlla. Al 3 en ratlla amb boletes. Espera que es traga el tablero. Hola, va. Espera que se'm costa. Què tenim ahir? Això què és?
Això pues, són rebanadetes de pa en crema de cacau. D'estar que jo no menjo... Jo faig una, dos i tres, en menjo tres, i tres en ratlla. No, no t'has menjat res. Ah, vale, has de tirar des d'ahir que s'apegue. Aleshores has d'intentar fer tres en ratlla. Ah, mira, bé? Que curiós. I després, vinga, després vos dic una crema d'estes de cacau super saludable. Ah, va, va, a veure. Espera, vaig a tirar això, que si no... Vaig a baixar la pechugueta per aquí. Va, caurem la boleta dins vaig a del... la pechugueta que té la volta. La manideta, que li pot unes espinacs i encamant en uns canonges i una miqueta de brots, això que tinc d'alfaga, així, ho acabarem de decorar tot. La pechugueta que tenim així ja feta. I continuem, va. Anna, ja? Va. Vinga, va, pues fora't així, que tu eres massa gran, eh? Va, tira, tira. Va. Vinga, a veure. Tira jo? Sí, tira tu. Va. A la va. Una, dos i... Ai, ja que tens que tirar millor, va. Tira, Anna. Tira. Ah, ala, uno. Ixi, que sí que s'ha pegat bé, eh? Ui, que perds. Se n'ha anat, Anna, se n'ha anat, tira. Va, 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 que perds, diu que s'emociona i tot. Ala, va. Oh! Una, dos i... Ai, seràs malo. Ai, t'ha tapat. Tira, Anna. Anna, que malo eres, no? Per què? Hola, mare meva, ja estem, ja estem. Esa no va caer de puesto, Anna. Ja estem. Ja, quasi. Va. Que no me fiquem la pechugueta de pollastre. Així anava bé. Ja, quasi, Anna. Em toca a mi? Si és que no. A la va. No t'arrimes tant, eh? Ja! A veure si la claves en la pechuga. Va. Jo penso que és molt prou complicat, no? Jo no sé com li ha pegat a la primera, eh? Hop. Dos, va. Va, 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 va. Oh! Eixa no val, eixa no, no val. Com que no val? Però perquè que estàs contant-me. Perquè està en el mig, no, sí, no, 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 no. Està no, pegant per... este. No, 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 està al mig. Està al mig, Anna. Eixa tampoc, eixa tampoc no val. Eixa no val, clar que no val. Va, tira. Ah! No val. A veure, ara jo tinc que tirar a este costat d'ací. Tap, s'ha tapat. Vinga, va. Què fem? Què fem? Va, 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 no va, va, Anna, va. Quasi! Ah, com quin de boles. I ara què puc fer? No puc fer res, tinc aquella d'allà. Va, va, tira, Anna. Ja, quasi, que no val. I ara jo, si puc, li tira esta d'ací i així l'encerte. Quasi! No han guanyat ni han perdut ningú, Anna. Sí, però és complicat, però està és guai, és molt complicat, sí, sí que és veritat. Bueno, vaig a donar-vos la idea. No ha guanyat, però dona igual. Per a fer una crema de cacau ahí saludable en casa, què podeu fer? Mira, superfàcil. Plàtan, ahí mauret, el matxaqueu, li poseu cacau, canella i una crema d'avellanes, que n'hi ha que són avellanes sola. Això soles, ho mescleu tot. I això està boníssim. Boníssim, boníssim. Veritat que sí, Anna. Mireu, el que vaig a fer així ara, jo tinc la pechugueta feta que la tinc apagadeta. Una miqueta de lo que és una sal en les cames. Anem a gastar una miqueta de vinagre de poma, que si no tenim vinagre de poma, una miqueta de llima, una miqueta de vinagre de Mòdena, vinagre de xerès, el que mos agrade. Una miqueta de vinagre així per damunt. Un bon oli d'oliva extra verge. I anem a amanir, ben amanit, el que és l'amanida esta, l'ensalada, en bona cosa d'oli. Agarrem i comencem a treballar-la, el que per que l'oli se'n vagi per tots els puestos i ja ho tinga tot. Jo pense que ara ja ho tenim quasi fet, eh? Ja està, no? Sí. Sols falta emplatar-ho guapet, que ja visualment ja està molt xulo perquè té molts colorins. Sí. I... Mireu, en esta manera que hem fet de quinoa, el pit de pollastre i el que ens queda per damunt la taula, anem a rematar este plat. Anem amb esta ensalada tan nutritiva. Bullim la quinoa amb aigua i una mica de sal. L'escorrem i la deixem refredar. En un bol barregem la ceba, el cogombre i els pimentons tallats. I afegim les tomàques cherry i els espinacs. Ho adobem amb oli i vinagre i ho mesclem bé. En una paella torrem el pollastre tallat a tires. Afegim el pollastre a l'ensalada i ho salpebrem. Ho acabem amb canonges i brots d'alfals. I a fer esport! A la bona, a mi ja ho tinc tot ahí posat. Ara simplement mos queda. Mira, agarrem així i posem... Però un bon tall d'amanida. A veure si puc agarrar millor, que ho agarra malament. Així, aire, muntala, que, no fa, que no falte de res. Molt ahir. Bé, ahir. Totes les verduretes, tot el que tenim per així, que és un verdader espectacle. Posem-ne bona cosa, no? Anna? Sí. La fem grandota.
Esta la fem així, una grandota. Sí, clar, perquè... Una cullereta si més... Si no i cal... Els... Perquè... Sí, sí, fes la gran, perquè així ja es veu com ja ha de ser prou, un ja plat de dinar de... Peguem mitja torcadeta de... així i en seguida agarrem el que és el pit este de pollastre que tenim per així. Els canatges es volies? Els canatges també han gastat, no? Una miqueta més de verd. I anem a tallar una miqueta de el que és el pit de pollastre que tenim així. Així n'ha trossets. Molt bé. Val? Ja tenim així el pit, i anem a posar-lo per així, per al voltant, una miqueta de pit de pollastre, que n'hi hagi per així, ja està. Epa! Així com se n'ha anat. Una miqueta de tot, ahir. Que tinga una miqueta de tot. Que no vos agrada el vinagre, també la podem amanir en una miqueta de salseta de iogurt, també quedaria super... O el que vulguem per a més canonges, Anna. Pren. Anem a aprofitar aquestes tomaquetes que tenim per així, també a posar així perquè doni més color encara. Anem a posar una bona quantitat de canonges d'ací dalt i anem a agarrar uns brots d'estos d'alfàs i anem a coronar lo que és l'amanida, així en una miqueta de brot d'alfàs. Què els sembla, Anna? Una muntanyeta que has fet ahir, però boníssima, eh? Una amanida supersaludable i supercompleta. Vull tot és super. Super. Hala. Super.